Quedat amb el Pare Fosses. Benvinguda. Què tal? Pare Fosses, trobar-se en aquesta plaça... És el primer lloc on s'aturen, no? I també significa la plaça, en certa manera, com la trobada entre el desert i la plaça del mercat, no? Llavors, si li sembla, podríem conèixer algun aspecte del desert, és a dir, algun aspecte interior del monestir, com per exemple els jardins. Del jardí dels monjos de Montserrat. El jardí seria la natura modelada segons... Els passos em porten fins a la basílica. Abans d'entrar-hi, l'ànima em demana aturar-me una estona i carregar-me d'energia positiva. En un lloc com aquest, les emocions són intenses. És com si fos l'esperit mateix de la muntanya. Sometimes if you like to take a look, you see this tree. They always say, passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta l'ocell, el riu, la planta. Canta la lluna i el sol. Tot treballant la dona canta i canta el peu del bressol. Si es vol com si no es vol, que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Déu va passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta l'ocell, el riu, la planta. Canta la lluna.
del sol. Tot treballant la dona canta i canta al peu del bressol. Passar-hi en primavera i tot cantava el seu pas. Canta la terra encara entera i canta que cantaràs. Canta l'ocell, el riu, la planta, canta la lluna.